Els presentem ara la història d'un d'eixos metges valencians que estan situats entre els millors del món en la seva especialitat. És Premi Jaume I. Ha fet més de 1.700 trasplantaments, però sobretot Vicent és un metge humà i pròxim. Així és el doctor José Mir, un cirurgià que confessa que va haver de superar la por a la sang. Ha salvat una vida pràcticament cada 3 dies en els últims 45 anys. He deixat així la meva vida. Lògicament, és com si diguérem que tens així les rels. Així jo ha crescut, bueno, créixer no molt, però m'ha desenvolupat com a persona i com a cirurgià. No ho sembla, però José Mir, Pepe, com li agrada que li diguen, ha fet 70 anys, 45 d'ells de carrera professional. A este quiròfan, el número 3 de l'Hospital O3 de l'Hospital La Fe, és on fa vora 2 dècades va fer el primer trasplantament de fetge a la comunitat. Després ha participat en més de 1.700 i ha situat este hospital en el primer a Espanya en esta tècnica. La major satisfacció és anar-me'n, com se diu, en el deber complit, perquè el que dice me supera. Ningú diria que este xic nascut a Mislata, que jugava al futbol i anava per arquitecte, hauria de superar la seva por a la sang per estudiar medicina. Han sigut molts anys de dedicació a una professió que exigís molt, però que li ha donat moltes satisfaccions. Acabes d'operar o veus el resultat i tant el pacient o més la família se te queda mirant, te donen les gràcies plorant. Jo què sé, això és sobrehumà. Només cal veure la relació que manté amb els pacients per entendre que Pepe Mir ha sigut sempre un metge proper i humà. Tengo un especial cariño al doctor Mir y al equipo, no solo por haberme dado de nuevo una vida, sino por esa generosidad, esa cercanía. Una persona asequible, cariñosa y bueno, y que tiene unas grandes manos. Si a nuestro Dios terrenal tuviéramos que ponerle una cara, todos los trasplantados le pondríamos la cara al doctor Mir, porque ha sido el que nos ha vuelto a inyectar la vida. Julián, Nieves, Juan i tantíssims trasplantats estan així gràcies al treball del doctor Mir, ja jubilat, però que no deixarà mai de posar-se la bata de metge. Te donen la seva vida a les teves mans. I això és fonamental. I els agraïsc a tots tot el que han fet perquè jo siga tan feliç. El doctor